agraeixo que estigueu aquí, benvinguts a tots. Avui és la segona sessió d'aquest cicle que hem programat de Català a l'Atac. Vam començar fa uns dies amb el Gerard Forest i avui tenim amb nosaltres el Rodolf Ortega i l'Enric Gomà per presentar aquest llibre, Molt a favor, que és un llibre que us recomanem molt perquè parla de la llengua des d'un altre punt de vista, com diferent del que vam abordar l'altre dia. L'altre dia, tot i que el problema segueix sent el mateix, però aquest és un llibre amb capítols molt curts, amb la intervenció de diverses persones del camp de la filologia, que donen propostes concretes per resoldre punts concrets i per tant són molt assumibles i des d'un punt de vista també no gaire tremendista, sinó que és molt... té un punt d'ironia, té un punt divertit, segons com, vull dir que acabes amb un bon gust de boca quan el llegeixes, no? Jo us explico una mica qui són els nostres companys de tertúlia d'avui. Llegeixo d'aquí perquè em va molt bé, perquè aquí us diu tot el que s'ha de dir. L'Enric Gomà, tenim aquí, segurament ja el coneixeu perquè el sentim a la ràdio sovint. Escriptor, divulgador lingüístic i lector contumaç de diccionaris. Ha escrit sèries i programes per la televisió. Com a divulgador lingüístic i literari televisiu, a TV3 ha participat en l'elaboració de Caçadors de Paraules, Català a l'Atac, aquest ens ho van copiar o no? Llibres a l'Atac, 1000 paraules, i ha estat col·laborador de Divendres. A BTV ha conduït la secció 4 paraules del magazín La Tarda, amb Elisenda Roca i Adam Martín. A Catalunya Ràdio la secció La Veu Humana, dins del Cafè de la República amb en Joan Barril, i Lectoràlia, al matí de Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas i Màrius Serra. Sobre llengua, ha publicat Obert tot l'any, Control de plagues, el castellà a la llengua del costat, el català tranquil. Va ser l'editor del llibre col·lectiu Canvi d'Agulles i va col·laborar en Tresors de Catalunya a la llengua. Ha col·laborat amb l'àrea de visibilitat a la secció filològica en la celebració de la Festa de la Llengua, al Palau Robert. I en Rodolf Ortega, filòleg, ha treballat com a assessor lingüístic a Com Ràdio, Catalunya Ràdio i Televisió Espanyola, com a corrector de textos a l'Avui, a Público i actualment al Quadern del País, on escriu la secció setmanal Brou de Llengua. Ha estat docent del postgrau d'assessorament lingüístic dels mitjans audiovisuals de l'Autònoma en matèries de correcció d'informatius. Ha publicat el Diccionari de Futbol, Tinc un dubte, Tinc més dubtes, la dèria del català, en defensa de la llengua, i també ha participat en l'obra col·lectiva Canvi d'Agulles i Tresors de Catalunya. Treballa de corrector de textos literaris per a editorials diverses. Bé, això és molt exhaustiu, no ens hem deixat gaire res. Us volia preguntar primer de tot a tots dos com vau començar, com vau idear aquest llibre. Abans comentàvem amb l'Enric que ell havia sigut una mica el promotor de tot plegat. Explica'ns una mica, Enric, com va començar tot. D'entrada, moltes gràcies per ser aquí. Un dimecres al vespre tots anem enfeinats i a tots ens preocupa i ens interessa la llengua, i això vol dir que per aquesta raó som aquí, tots plegats. El llibre va sorgir d'una sensació que jo tenia, que és que al voltant de la llengua hi havia idees molt negatives. Hi havia idees de desesperació, d'angoixa, de no ens sortirem, hi ha molts immigrants, això no va bé, els joves no parlen català, a Barcelona no es parla català, que és mentida, però és una cosa que ens agrada molt repetir a tots. Cada vegada es parla pitjor el català, cada vegada és més interferit, cada vegada és més catanyol. Aleshores, anava guanyant terreny un desànim tan gran que jo vaig pensar, home, si continuem per aquí no ens en sortirem. O sigui, estar tan desanimats, tan desesperats, no veure els punts positius de la llengua i el que s'hi podria fer per divulgar-la, per difondre-la, per enfortir-la. Això és un aspecte que no hem parlat amb els Ortega, però jo crec que el català té punts forts molt importants i això no ho diem gaire i no ho proclamem i no n'estem prou satisfets. Té una cultura, té una presència, té una vitalitat, té una vivacitat, té una naturalitat, té una història molt interessant, té una trajectòria complexa perquè és una llengua, diguem-ne, vexada i humiliada des d'un estat, des de fa 300 anys, en molts aspectes, i de maneres molt diverses, que ara no cal entrar-hi, perquè per això vaig escriure el castellà a la llengua del costat, que era com els catalans han après castellà. El cas és que al costat, diguem-ne, d'aquests punts forts, que hi són, hi havia un ambient tan decandit, tan pessimista, tan malhumorat, que vaig pensar, per què no fem un llibre de propostes per a divulgar el català, per a enfortir-lo, Jo en tenia 5 o 6
jo vaig pensar, no, jo amb 5 o 6 no puc fer un llibre, perquè amb 5 o 6 al màxim faré 5 articles en un diari i pa de comptar. Llavors vaig pensar que estaria bé cridar a 8-10 professionals de la llengua, molt diversos, que hi aboquessin propostes. En origen, si no hi hagués hagut la pandèmia, potser hauríem treballat més braç a braç. Però amb la pandèmia vam haver de treballar molt separats i cadascú va portar les seves. Llavors vaig reclutar, o vaig proposar, reclutar queda molt de l'exèrcit, vaig proposar a 8-10 persones que la majoria em van dir que sí, que ho veien bé, que ja estaven d'acord i que els semblava bé. Algunes persones, i això és molt significatiu, lligades a la universitat, em van dir que no. No sé si pensaven que era poc acadèmic o poc seriós, o no sé exactament, però em van venir a dir que no, que era interessant, que els semblava bé, però que no s'hi veien amb cor. I una persona em va dir, no, és que jo en tinc molt de la meva matèria, però sobre divulgar el català no hi en tinc gens. Doncs, bueno, ets un lingüista de 55 anys, hi has pogut pensar durant molts anys sobre el català. No sé, que no hi en tinc gens, no ho veig clar. Jo tampoc no em dedico a normalitzar una llengua i bé que hi he pensat durant 30 anys, el Rodolf i tants altres. Van dir que sí. Espera, em permets? Que així que no deixo algú? Sí. Van dir que sí per participar-hi. El Magicamps. El Magicamps ha estat durant 25 anys cap de l'edició de La Vanguardia, primer en castellà, després en català, i és un corrector, diguem-ne, de pes i de prestigi, i ara és periodista cultural, periodista teatral de La Vanguardia. L'Emília Martín Lloret, una noia, noia perquè és més jove que nosaltres, que s'encarrega de l'Optimot, que ella i 2 més porten a terme l'Optimot. El Rolf Ortega, aquí el tenim present. Ha treballat al País durant molt temps, a més de ser corrector lingüístic. La seva vessant de corrector del País i també col·laborador periodístic del País amb temes de llengua el feien especialment valuós. La Maria Rodríguez Mariner, lligada cap de lingüistes fins no fa gaire, de l'Ara, del diari Ara, i durant 10 o 12 anys ha estat a diaris fent de correctora lingüística. L'Ivan Solivelles, el més jove, doctorant, està fent el doctorat, és de Mallorca, això ens donava una perspectiva interessant, que algú fos de Mallorca i ens aportés propostes amb essència balear. El Pau Vidal, traductor, escriptor, crucigramista, articulista sobre llengua també a VilaWeb i també ha fet articles a altres publicacions, i jo mateix. Com podeu veure, tot era gent connectada amb els mitjans de comunicació. Jo també he estat molt connectat amb TV3, per raons de guions i d'altres històries. I els mitjans de comunicació tenen tenen un valor, que és que dia a dia han de bregar amb la realitat, i han de bregar amb la llengua nova, i han de bregar amb els nous termes, i han de bregar amb les novetats. I no són lingüistes, amb tots els respectes, anquilosats en un despatx, aïllats, que estudien aspectes sintàctics o morfològics. Són lingüistes que han de lluitar amb la llengua més viva i més problemàtica molt sovint. I una cosa que dic sempre, el català té problemes de creixement, però no de poc creixement, de molt creixement. O sigui, amb 40 anys el català ha envaït territoris que li eren aliens o li eren forasters. I ha hagut de reciclar-se molt ràpidament per adquirir nova terminologia, per adquirir nous usos, nous matisos. Per això el Termcat, que es dedica a l'aspecte de la terminologia en català, però al costat del Termcat també hi ha els diaris i les ràdios i les televisions que fan una feina valuosíssima i que han de seguir aquest mal de creixement que té el català. El català té problemes, per descomptat, ja en parlarem, però també té grans fortaleses i això no hem de perdre mai de vista. El cas és que aquests 7 individus, i no parlo... Sí, parlaré d'un que al final se'n va despenjar, un valencià, que volíem que tingués una òptica valenciana sobre el que plantejàvem. Aquest noi, que és el cap de lingüistes fins no fa gaire d'A Punt Televisió, que es diu Joan Carles Simó, si no recordo malament, sí, Joan Carles Simó, va fer 8 propostes molt interessants, però al moment de redactar-les va dir jo és que vaig ofegat, no puc redactar-les. Li vam proposar, ens fa res que les redactem nosaltres i les incorporem al llibre, i ens va dir endavant. I per això hi ha 8 propostes molt d'essència valenciana,
que són les aportades per Joan Carles Simó. Ja vaig acabar, no patiu, perquè les propostes abracen, no sé si mai si s'ha de dir abarquen o abracen, això potser ho sap millor el Rodolf, abasten des de l'individu a l'administració més gran. L'individu que no té cost econòmic pot canviar actituds, pot canviar maneres, pot canviar perspectives sobre la llengua que faran, diguem-ne, més efectiva la difusió i l'enfortiment. Però també apel·la a les empreses, a les petites i mitjanes empreses, a les botigues, a les associacions, als col·lectius, a les famílies, a les comunitats de veïns, a les grans empreses o grans entitats com són el Barça o CaixaBank, per exemple, i també a l'administració. L'administració a totes, tant als ajuntaments, com a les diputacions, com a la Generalitat, com al govern espanyol, com a la Unió Europea. Són les nostres administracions que han de, diguem-ne, atendre'ns en les necessitats dels ciutadans. I això ho dic per una raó. Hi ha la creença que el català se n'ha de fer càrrec a la Generalitat, que és un assumpte de la Generalitat. I això és molt enganyós. El català és un assumpte que ateny tant als ajuntaments com a les diputacions, com al govern espanyol, per què no? Ha de protegir i defensar les llengües del seu territori, com a la Unió Europea també. I no se'ls exigeix gaire. Tenim, si no ho tinc mal comptat, 22 ajuntaments per sobre dels 100.000 habitants. Què vol dir això? Pressupost, amb funcionariat, amb activitat i molt important, que podrien tenir oficines de dinamització lingüística. I molts no fan res. Alguns sí, però molts no fan res. Tenim les diputacions que sapiguem només és activa la Diputació de Girona. Les altres 3 diputacions, per fomentar la llengua, encara és hora que s'hi posin. Hi ha naturalment que donen subvencions i fan suports, però des d'elles mateixes són poc actives. El govern espanyol és un escàndol. El govern espanyol només posa entrebancs i no facilita res. Ja seria hora que comencés a facilitar. Aquestes propostes vaig demanar que complissin 3 requisits. El primer, que fossin possibles de portar a terme en 4 anys. Que no fos una cosa, més endavant ja ho veurem quan siguem vells, el geriàtric ja ens hi posarem. No, que en 4 anys, en una legislatura, es poguessin engegar totes les propostes. Que no totes depenguessin del diner públic, perquè clar, amb diner públic tot és molt fàcil. Tens diners, fas doblatges, fas subtitulats, muntes ateneus, pots fer moltes coses, però el diner públic no és la bota de Sant Ferriol. És escàs, és concret i és molt comptat. De manera que també cal comptar amb diner privat i cal comptar amb iniciatives que no només depenguin del diner públic. El segon condicionant, o tercer, perdó, és que es puguin portar a terme tant en una Catalunya independent com en una Catalunya sota la sobirania espanyola. Per què? Perquè la independència de Catalunya, que molts la desitgem i que ens agradaria que es portés a terme, en concret no el 7, sobre aquest aspecte no n'hem parlat amb el 7, jo mateix ho dic a títol personal, no sabem quan serà efectiva, no sabem si serà efectiva aquí 10 anys, 15 anys, 20 o 25, no se sap. Ara ja parlen del 2050. Jo si fos realment el 2050 ja hi firmava ara mateix, perquè 25 anys o 29 passen amb una bufada. Jo potser no ho veuré, 29 anys, veuré, no els veuré. Però bueno, el meu fill sí que se'n beneficiarà. S'ha de poder fer, s'han de portar a terme sota totes les sobiranies. I com a colofó d'aquestes propostes, que les vam reunir, les vam comentar, les vam discutir una mica entre nosaltres, va sorgir la idea del pacte per la llengua. Però com que aquesta idea la va tenir el Rodolf Ortega, val més la pena que us l'expliqui ell. Perquè és una idea que molt, diguem-ne, sorprenentment s'està portant a terme. I també cal dir, acabo tanco una cosa, de les 57 propostes que hi ha aquí, n'hi ha algunes que també s'estan portant a terme. Algunes que, sigui casualitat, sigui perquè els hem inspirat, hi ha una sèrie de propostes que ja notem que la televisió, TV3, que des de certs àmbits, dins de certs sectors, s'estan portant a terme propostes que nosaltres hem posat sobre la taula. La més exitosa, per descomptat, és el Pacte per la Llengua, que tot seguit us en parlarà el Rodolf. Bé, gràcies per convidar-nos.
això primer, i gràcies per venir. Jo és un llibre que d'entrada la idea doncs, em va semblar molt bona, no? Jo quan vas proposar-ho doncs jo m'hi vaig llançar perquè ja feia temps, i això no només ho dic jo ho diu molta gent, no? Feia temps que teníem la sensació que la política lingüística s'estava com esllanguint, no? És a dir, que ja anàvem doncs, hi havia una certa inèrcia amb la qüestió de la política lingüística. Teníem una política lingüística doncs, que en els anys 80 va generar molta empenta, hi va haver campanyes col·lectives, el català cosa de tots, allò de la norma, va haver la llei de normalització lingüística, es va fer TV3, es va fer el consorci de normalització, es van fer moltes coses. I després als anys 90 doncs, hi va haver doncs, una mena d'acomodament, de tranquil·litat, no? És a dir, com si el fet de tenir el tema de la llengua dins del paquet de polítiques públiques, és a dir, hi havia algú que se n'encarregava, que era una cosa totalment inèdita, doncs una mica ens descarregués de la responsabilitat d'estar sempre batallant, que és el que hem fet sempre, no? Mobilització, campanyes, etc. Doncs, en certa manera, a partir dels 90 ens vam relaxar tots, ja teníem qui se n'ocupava, i la cosa s'ha anat diluint, no? S'ha anat diluint. Això acompanyat d'un finançament escàs, això ho hem de dir, és a dir, el foment de la llengua és de les últimes partides dels pressupostos de la Generalitat, és a dir, s'hi dedica un 0,1% del pressupost, que és una mica més d'un euro de cada 1.000. Diguem que una cosa sumada amb l'altra doncs, va fer doncs, que vaja, sí, teníem les campanyes del voluntariat, allò de les parelles lingüístiques, però vaja, tenint en compte la situació que estem, amb un estat que de vegades ens juga a la contra o a favor no ens hi juga mai, amb uns canvis demogràfics que no preveiem i que realment han capgirat l'escenari sociolingüístic arreu, i amb uns canvis tecnològics i una globalització doncs, ens ha fet que la llengua doncs, no tira, no? I aquesta sensació que estem perdent llençols, estem perdent espais, estem perdent àmbits, doncs no ens agradava, alguns no estaven gaire còmodes, no, amb això. I sí que teníem ganes de fer coses i veiem que d'altra banda la política lingüística doncs, no acabava de funcionar. No? Jo també crec que hem de ressaltar les fortaleses, és a dir, no es tracta, no som una llengua moribunda, no tenim un peu al calaix, tenim àmbits que tenen un dinamisme i una fortalesa que està molt bé i que hem de destacar, per exemple el llibre. El llibre en català doncs, té una salut, abans ho dèiem, té una salut estupenda, s'està traduint més que mai. Abans es publicava només assaig històric sobre Catalunya, assaig lingüístic sobre Catalunya, sobre el procés, sobre geografia catalana, i ara s'està publicant assaig i pensament i qüestions de gènere, qüestions de feminisme, qüestions de molts àmbits també en català. Ara s'ha anunciat una editorial que fa còmic en català, s'obren més llibreries que mai, és a dir, el sector del llibre està estupendo. Veiem que el sector de l'audiovisual va coix, o pitjor encara, i en canvi el llibre va molt bé. Per tant, ens hem d'agafar al dinamisme i a la fortalesa. Aleshores, la idea de fer propostes a mi em va engrescar molt. Veieu que hi ha 57 propostes, que aquest 57 no hi ha cap enigma al darrere d'aquest número. Van sortir 57 perquè van dir bé, doncs 57 amb això ja fem, podien ser més, podien ser menys, si haguéssim sigut més autors doncs haurien sortit més propostes, però la idea era una mica, a banda de les propostes concretes que podíem fer i de si eren realitzables o no, era llançar la idea que es podien fer propostes, que havíem de tenir la capacitat de fer propostes, de llançar idees, que després no es poden fer, doncs no es poden fer. Però ens havíem de conscienciar una mica que es poden fer coses, s'han de fer coses i no ens podem quedar de braços plegats esperant que això es resolgui sol, perquè sol no resoldrà. Això ho hem de tenir molt clar. Llavors les propostes són molt variades, ja ho ha dit l'Enric, no? Hi ha propostes que són personals de cadascú pot fer, és a dir, hi ha coses que un pot dir, mira, jo faré això, perquè em ve de gust intentar-ho, perquè vull provar-ho. Després, si voleu, podem concretar algunes de les propostes, per això no hi entro ara. Però hi ha mesures que un pot fer un mateix.
anar a comprar amb el veí de l'escala, a la feina o com sigui, o fins i tot el despenjar el telèfon. I després hi ha coses que impliquen grans actors de la societat civil, com pot ser la mateixa administració, com poden ser les empreses privades, com pot ser, no sé, l'associacionisme divers o el que sigui. Es poden fer moltes coses, i ha dit l'Enric que estem detectant que algunes coses estan passant, és a dir, per exemple, la primera de les propostes és del Magí. Ell proposa que els polítics no desdoblin les seves declaracions. Què passa? Un polític al Parlament diu el que ha de dir i automàticament un periodista d'un mitjà en castellà, que són catalans, és a dir, els periodistes dels mitjans castellans que treballen a Catalunya són catalans, són d'aquí. Què passa? Doncs que després que el polític de torn digui el seu missatge en català, doncs si diuen, escolta, ho pots dir en castellà, i el polític ho diu en castellà. Primera, curiosament, els de Ciutadans o els de Vox ningú els diu que han acabat de dir-ho en castellà, ho diguin, sisplau, en català, que estaria bé, també estaria bé. Escolta, pots dir en català a partir d'ara? Estaria molt bé, primer. Però clar, el que s'aconsegueix amb el desdoblament de les declaracions és fer que la llengua passi a estar completament invisibilitzada en aquests mitjans. Aquests mitjans són molt vistos a Catalunya. Hi ha molta gent que mira Telecinco, molta gent que mira Televisió Espanyola i La Sexta. Si impedim que el català aparegui en aquestes televisions, hi ha molta gent que no sentirà el català a la televisió, mai de la vida. I no només la gent d'aquí a Catalunya que mira aquestes televisions, sinó també la resta d'Espanya. La resta d'Espanya, si es fa el mateix amb les declaracions en gallec, en basc, en valencià, amb les nostres, és a dir, si es fa amb tothom, a la resta d'Espanya no tindran mai cap mena de noció ni d'idea que Espanya pugui ser una cosa plurinacional o plurilingüística, no dic nacional, senzillament plurilingüística. No sentirem mai el català, i evidentment ni el basc ni el gallec. De manera que la proposta és que els polítics no desdoblin, i és una proposta, diguem, destinada explícitament als polítics. Doncs bé, al cap de poc de sortir el llibre, casualitats o no, la presidenta del Parlament va dir que no desdoblava, i no desdobla. I tant de bo tots fessin el mateix. Llavors, evidentment, la van criticar per això, evidentment, només faltaria. Però ella va dir que no desdoblava i crec que no desdobla. Llavors, dins d'aquestes mesures que sembla que estan funcionant, hi ha aquesta del Pacte per la Llengua. Jo els vaig proposar amb ells, vaig dir, escolta, mira, jo tinc pensat una de les meves propostes, perquè més o menys, a causa de la pandèmia, hem treballat cadascú una mica amb el seu racó, no? Cadascú tenia les seves idees, les seves propostes, i les hem redactat en capítols de 2 o 3 pàgines que són llegidors i van bé, no? A més, pots anar alternant, és a dir, no cal començar per la primera i acabar per l'última. I els vaig dir, mireu, jo tinc una idea que jo la podria fer com una idea meva, però crec que podríem fer alguna cosa més àmplia, fins i tot intentar fer alguna cosa per portar-ho a terme, no? Que és promoure un pacte per la llengua. La rebuda va ser molt bona per part de la resta, és a dir, van dir, sí, fem-ho, però a més ho convertirem en un epíleg, i un epíleg que signarem tots, no? És a dir, cada autor de les propostes, diguem que defensa les seves, més o menys tots assumim el contingut de tot el llibre, això sí, això està clar, però l'última, que és aquesta proposta d'un pacte per la llengua, la signem entre tots. Llavors és una proposta molt genèrica, que té la pretensió senzillament de llançar la idea de fer un gran pacte, un pacte a semblança d'altres pactes que hi ha hagut i que s'han fet. Per exemple, l'any 2008 hi va haver el Pacte per la Immigració, que va convocar partits polítics, administracions, sindicats, i es va fer una sèrie de coses amb un document, i es va signar el document i tot això. I la idea era la mateixa, llançar la idea d'un gran pacte per la llengua que permetés o que servís de marc per llançar totes les mesures possibles que servissin per rellançar el català d'alguna manera, i rellançar-lo amb tota la força possible. És a dir, tenim precedents de grans mobilitzacions d'una certa empenta col·lectiva per tirar endavant amb el tema de la llengua. Per exemple, als anys 80 amb la normalització lingüística. I la idea era la mateixa. I dir, doncs bé, des de la política hem d'aconseguir que es tiri endavant un pacte per la llengua. Però a més, en aquest pacte per la llengua necessitem que hi entri tothom. Això vol dir tothom, és a dir, tots els
tots els actors polítics, socials i econòmics i culturals que puguin dir-hi alguna cosa. Patronals, sindicats, universitats, càmeres de comerç, etc. És a dir, ficar-hi tothom, intentar ficar-hi tothom. Quin és l'objectiu? Doncs l'objectiu és, evidentment, rellançar el tema de la llengua, rellançar la normalització, amb un horitzó que és intentar fer que la llengua sigui útil i necessària. I això és unes paraules que va dir Joan Solà al Parlament fa més de 10 anys, que seria el gran horitzó que ens hauríem de fixar, no? Que la llengua sigui útil per tot, per fer negoci, per fer recerca, per fer ensenyament, per relacionar-nos els uns amb els altres, i que sigui també necessària per treballar, per estudiar, per relacionar-se en comunitat, per conèixer gent, per fer tota mena d'activitats que ens interpel·lin. És una idea doncs, que un llança així, que dius a veure què passa, i vaja, casualitats o no, això està tirant endavant, s'està fent el pacte per la llengua. De moment sabem, i ara ja ens posem una mica més al dia, no? Perquè el llibre va sortir a la primavera i clar, han passat coses i ja hem avançat algunes caselles, algunes pantalles. Ara mateix la situació és que el Parlament ha tirat endavant el pacte per la llengua, és un dels primers compromisos que va agafar la nova consellera, Natàlia Garriga, la consellera de Cultura, i és el primer encàrrec que li va dir al nou secretari de Política Lingüística, el Xavier Vila. Li va dir, escolta, pacte per la llengua, això s'ha de tirar endavant. El govern ha dit moltes vegades que és un compromís ferm del seu mandat, de la legislatura, i ara mateix la situació és que bé, en el debat de política general que hi va haver fa 2 o 3 setmanes, una de les resolucions que es va votar va ser tirar endavant el pacte per la llengua. En aquesta votació hi va haver previsiblement 20 vots en contra. Ja us podeu imaginar de qui eren, però tota la resta de l'hemicicle va votar a favor. En total són 115 vots. Són més vots dels que hi va haver per la llei de normalització lingüística al seu dia. És a dir, la voluntat de tirar el pacte endavant la tenim. Fins i tot van votar a favor partits que per bé que tenien una història favorable a la llengua, últimament no ho teníem tan clar, no? Concretament el PSC i els Comuns. I han votat a favor i per tant ja tenim això en marxa. Sabem també que s'ha encarregat un informe a un seguit d'experts a partir del qual es començarà a treballar, és a dir, el document de treball del pacte ja s'està elaborant, i fa 2 dies va sortir la primera partida pressupostària pel Pacte per la Llengua, que són 450.000 euros, que precisament són per pagar tots aquests estudis tècnics, preliminars, etc. És a dir, no és només una mena de brindis al sol o de paraules ben intencionades o dir farem això del Pacte per la Llengua, sinó que ja tenim partida pressupostària i gent que està començant a pensar en quins termes s'ha de fer aquest pacte. Per què hauria de servir? Des del meu punt de vista, doncs hauria de servir perquè sectors diferents treballin plegats en el mateix objectiu. Per exemple, poso un exemple molt clar del que per mi hauria de servir. No? Tenim un problema de vegades que anem al metge i el metge no ens entén. S'han contractat molts metges de fora, els metges venen aquí, s'expressen en castellà, si tu li dius tinc mal de panxa i no t'entenen, diu no, és que no t'entenc, digue'm en castellà. Això per molta gent és una nosa i per molta gent és una incomoditat, perquè, per exemple, pels nens petits o per la gent gran, expressar-se en castellà no és tan fàcil. No? Molta gent diu, no, això s'ha de resoldre contractant, és a dir, si els metges que es contracten, tots han de saber català. Sí, molt bé, i això es resoldrà, teòricament es pot resoldre d'aquesta manera. Però tot el que és la sanitat privada la deixes al marge, perquè la sanitat pública molt bé la controlem d'aquesta manera, però la privada què? I el dret que t'atenguin en català, això és inherent al fet de ser pacient, no és una qüestió derivada de la titularitat del servei. Però això es resoldria no tan sols procurant que la contractació sigui amb gent que sap català, sinó també conscienciant els metges, i d'aquí deia intentar que la gent treballin plegats, i per tant que els col·legis de metges també entrin, els col·legis professionals també entrin, conscienciar els metges que també és la seva responsabilitat. Si volen donar una bona atenció,
i si volen tenir un comportament deontològicament positiu, diguem que siguin conscients que ells han d'entendre, almenys han d'entendre la llengua del pacient, que si volen realment atendre correctament les persones que els venen, han d'intentar entendre la llengua del pacient i han de tenir aquests recursos. I per tant, si posem plegats a treballar en això, l'administració i els metges, potser d'aquí sí que sortirà alguna cosa. Penseu una cosa, el Codi Deontològic dels Metges de Catalunya diu que no poden, és a dir, diu que s'han de respectar, és a dir, en la seva acció els metges han de respectar tots els drets del pacient, tots els drets. Ens hauríem de dir, escolta, també els drets lingüístics, i això els metges han de ser conscients. I si per fer això necessiten una sèrie de recursos per donar formació en català als metges, doncs que aquí l'administració respongui. Per mi, el pacte hauria de servir per aquestes coses, no tan sols perquè l'administració digui no, s'ha de fer així perquè la llei diu que s'ha de fer així, no, perquè també els altres sectors siguin conscients de com estan les coses i evidentment hi hagi una dotació de finançament suficient per fer les mesures que calgui. I el mateix passa, per exemple, amb el comerç. No pot ser que en el món del comerç no t'entenguin. No cal que t'atenguin en català. Potser sí que caldria, però val. És a dir, renunciem al fet que ens atenguin en català, però vaja, no podem renunciar al fet que ens entenguin en català. I si per fer això hem de convèncer la Cambra de Comerç, doncs fem-ho. I el marc que ha de servir per això és aquest pacte per la llengua. Per tant, jo personalment soc bastant optimista en aquest sentit, perquè la idea inicial de llançar això del pacte és de primers d'any i ara estem molt més endavant del que jo pensava que podríem estar. És a dir, nosaltres ens vam plantejar aquell llibre per intentar conscienciar la classe política que això s'havia de fer. Doncs molt bé, almenys ja ho tenim al Parlament, això. És a dir, això ja ha funcionat, ja saben què s'ha de fer i ja està tirat endavant. Si vols dir alguna cosa... Lluís Enric. Vull completar 4 coses. El pacte per la llengua, abans de les eleccions, quedava recollit en el programa electoral de Junts per Catalunya, per ser exactes. Tenim la sospita que ens van llegir, tenim aquesta sospita. I Junts per Catalunya, diguem-ne, ho va encomanar o va, diguem-ne, transmetre la importància i la necessitat de fer-ho a Esquerra Republicana. I són els 2 partits que ho tiren endavant i que han aconseguit convèncer els altres partits. Això per una banda. Després també s'ha produït un altre fet important, a part del pacte, que és la roda de premsa del conseller González Cambray d'Ensenyament i la consellera de Cultura, Natàlia Garriga, de fa 15 dies escassos. En aquesta roda de premsa es va fer un pas endavant molt important. Es va, diguem-ne, fer públic i l'administració va reconèixer que la immersió tenia problemes d'aplicació. La immersió lingüística a les escoles, que és una bona iniciativa als anys 80 i que ha donat molts fruits, tampoc no se l'ha de, diguem-ne, apedregar d'una manera frívola i banal, però alhora no s'acaba de complir en alguns instituts, en alguns àmbits, hi havia hagut relaxació, hi havia hagut actituds hostils per part d'alguns professors. A grans trets s'ha complert força, però no tant com caldria, i estan disposats a posar-hi remei, cosa que amb 10 anys això és una novetat, això no ho havíem sentit mai. I estan disposats a posar uns grups impulsors del català dins dels centres, diguem-ne, que treballen en aquesta direcció, estan disposats a fer estudis parcials a cada centre per veure on som a cada centre, perquè, esclar, ens van donar unes dades indicatives, importants, però tretes d'uns estudis de quart d'ESO, que l'ESO és molt específic, dels 12 als 16 anys, l'ensenyament obligatori. Sospitem que el batxillerat deu tenir uns altres condicionants i que la primària en té uns altres, i sobretot pel que fa a la llengua als alumnes, perquè és molt diferent un grup de nens de 6 i 8 anys que un grup de nois de 13 o 15. Tenen unes relacions diferents, unes dinàmiques diferents, tenen uns models culturals diferents, els TikToks, els YouTubes, aquestes punyetes són molt en castellà, tenen més incidència als 15 anys que als 6. Bé, en aquest sentit estem ben encaminats i estan decidits a portar-ho a terme. I com bé m'explicava el Rodolf, tot venint, no només ensenyament, conselleria en tots els àmbits de Catalunya. Només deixeu-ho a punt, el tema de l'Aura Borràs, que diu que no pensa desdoblar, ja ho feia el Carod Rovira fa 15 anys i amb això va obrir camí, i esperem que ho facin molts altres polítics. Per què?
El català i el castellà no són llengües comunicants, no són llengües en què es pugui dir exactament el mateix i de la mateixa manera. No cal, a vegades parles en català i dius una paraula i algú et pregunta, i això com es diu en castellà? I jo sempre dic, ni ho sé ni m'importa. Què vol dir? Que haver de funcionar com un diccionari de sinònims constant, català, castellà, castellà, català, com si fóssim, diguem-ne, funcionaris d'alguna administració estranya. No, no. Jo sé parlar català, jo sé els noms de les flors i les plantes i els verbs i tot en català, i si en sé en castellà, perfecte, i si no en sé, tampoc em treu la son. No hem de convertir el català en una llengua depenent del castellà i absolutament comunicant. Això és una cosa important. I per acabar, el depèn de tu. Individualment podem fer molt i tenim una iniciativa que és Mantinc el català, que aquí tenim un membre present d'aquesta iniciativa, que defensen el mantenir individualment el català en les relacions personals. Això és molt important. Però no només individualment resoldrem els problemes del català, perquè jo parlo sempre en català des dels 18 anys, i molts altres, som un 11,8% de la població, segons l'enquesta del 2018. Però quan arribes a casa amb els teus fills i poses la tele i vols veure un capítol d'una sèrie amb els nanos, tant si parles en català com en castellà, si està en castellà, tu com a individu no resoldràs això. Això cal organitzar-se, calen estructures, cal estratègia, cal, diguem-ne, reunions, cal pressions, cal inversió. Mireu, sempre es parla que la Disney té 144 pel·lícules doblades al català que no estan a l'abast dels nens a la plataforma de la Disney. Disney Plus, em refereixo. Però en tenim 39 que sí, i això és un èxit de l'últim any. I això són gestions, i cal dir-ho en benefici d'ella, de la Direcció General de Política Lingüística quan l'encapçalava l'Esther Franquesa. I això són reunions, trucades, propostes, i en aquest sentit cal agrair-ho, perquè portàvem 8 anys de la Disney que no hi havia un sol producte en català. Cal créixer, sí, però el que cal també és estratègia i voluntat, no només individual, sinó també política, econòmica, social. Això és el que intentem defensar. I espero, vaja, ja estic, perquè tots tenim son, em sembla. Encara no estem, no? No. No, jo pensava que, evidentment, crear un clima que afavoreixi tot això és fantàstic i és el que ens convé, però també això donar una cobertura de l'administració envers totes aquestes maneres d'anar pel món, perquè no et sentis sol i estiguis tot el dia batallant tu sol contra el vent, no? Vull dir que està clar que hi ha d'haver una certa protecció, perquè si no la gent també es cansa de fer de Robin Hood tot el dia, no? I en base a això també tenim aquí moltes propostes molt divertides i molt interessants. Aquesta del règim dels 21 dies, parlem una mica, a veure, què passa als 21 dies? Explico jo, no? Aquesta? Sí. A veure, tenim el problema, els catalanoparlants, que quan ens parlem en castellà, doncs canviem al castellà. Això ens passa molt, ens ha passat molt, durant molt de temps, i té moltes causes, i hi ha, doncs bé, pot ser subordinació històrica, pot ser una educació, una bona educació mal entesa, pot ser un automatisme, pot ser perquè pensem que l'altra persona no ens entendrà perquè deduïm pel seu aspecte físic, per la seva vestimenta, que potser és a fora, llavors, mira, no vull tenir problemes de comunicació, ja parlo en castellà. No? O senzillament és perquè, mira, és així, que som bilingües, ens és més fàcil. De vegades ens adonem que l'altra persona parla en català, però potser veiem que li costa més del que a nosaltres ens costa parlar castellà. I llavors dius, no, ja canvio jo. Val? Això és un desastre. Això és una calamitat. Penseu que hi ha un àmbit de la llengua que és aquest conjunt d'interaccions fortuïtes, espontànies, amb el cambrer, amb el que ens serveix el tallat, amb una persona que busca una adreça i ens demana pel carrer, el policia municipal, el repartidor de l'Amazon. És a dir, hi ha un conjunt d'interaccions que són aquest àmbit de la llengua. Si a la primera de canvi nosaltres traiem la bandera blanca i diem no, mira, no cal, és a dir, el caixer del súper ens diu el preu en castellà i nosaltres ja li diem en castellà que volem pagar amb targeta, doncs és treure la bandera blanca i dir-li, mira, la meva llengua no m'importa. Podem seguir en castellà perquè la meva llengua m'és igual. Llavors, una proposta de llibre, que és la darrera, és un mètode per intentar no fer aquest canvi de llengua, és a dir, perdre aquest automatisme.
Això vol dir... Llavors hi ha gent que potser s'espanti i dirà no, perquè tu estàs recomanant no parlar en castellà i això és supremacista i és lleig. No, mira, cadascú, si un vol parlar en castellà, amb la parella, amb el veí de sota, amb un company de la feina, que parli en castellà. És a dir, el dret de parlar en castellà el tenim, forma part dels nostres drets lingüístics, no passa res si parlem en castellà amb gent. El que hem de fer és perdre l'automatisme. I per tant, diguem, no abandonar aquest espai, aquest àmbit de la llengua, que està fet a base d'aquesta interacció fortuïta. Llavors, la proposta és intentar estar 21 dies sense canviar de llengua, és a dir, hem de ser molt conscients de no canviar de llengua. Això dels 21 dies és perquè diuen els que hi entenen, els coaches i els psicòlegs, que 21 dies és el temps que trigues a perdre un hàbit o agafar-ne un de nou. És a dir, si cada dia surts a córrer 10 quilòmetres durant 21 dies, després el dia 22 ho tindràs allò integradíssim. No ho sé, sí, però vaja, fer esport, deixar de fumar, jo crec que s'aprèn a fumar més ràpid de 21 dies, però vaja, deixar de fumar. És a dir, és el que diuen que serveix per perdre l'hàbit, no? Llavors la proposta és que un ha de ser conscient de no canviar de llengua durant 21 dies. Això què vol dir? Doncs si tu vas a un lloc, al caixer del súper, i t'interpel·la en castellà, tu t'has de mantenir en català. És molt curiós, però moltes vegades tu et mantens en català i és l'altre qui canvia el català. Hi ha molta gent que no té cap problema per canviar el català, per tant no és tan difícil. Quan costa més? Quan l'altre no canvia. L'altre es manté en castellà, tu et mantens en català, però això es pot fer, tu aguantes, tu vas parlant en català. L'altre no canvia, però t'entén perfectament. No canvia, doncs tu tampoc, ja està. Si ell no vol canviar, doncs tu et pots mantenir en català. Què pot passar? Pot ser que l'altre no t'entengui. Això ja és més sospitós, perquè potser sí que t'entén, però no té ganes de canviar de llengua. Però vaja, tu t'has de mantenir ferm en català. Moltes vegades, si tu dius una cosa en català i l'altre diu com, dius bé, pots interpretar que no t'ha sentit, per tant tu segueixes en català. Al final t'acabarà entenent. Penseu una cosa, el català és entès per més del 95% de la població catalana. Per tant, és molt difícil, és molta casualitat que trobis algú que no t'entén. És molta casualitat. Pot ser, però vaja, que sempre te'l trobis tu, que constantment et trobis persones que no t'entenen, estadísticament ja és més complicat. És a dir, podeu estar segurs que aneu on aneu, encara que la persona creieu que és de fora, perquè és estranger, etc., us acabarà entenent. I si no us entén perquè resulta que no fa tant que està aquí, realment, moltes vegades la situació es pot resoldre d'una manera molt pacífica i és molt estrany tenir conflictes. Jo no sé si n'has tingut mai tu, però tenir conflictes per això és molt estrany. Per tant, objectiu, perdre l'automatisme, que és el que ens fa treure la bandera blanca cada vegada que ens interpel·len en castellà. I això no comporta cap menyspreu cap al castellà. O sigui, al castellà li podem tenir una estima, és una llengua que sabem, que hem après, que la història de com l'hem après és complexa, però el cas és que la sabem. I tenim accés a moltes possibilitats de feina, a cultura, a relacionar-nos amb persones castellanoparlants monolingües d'altres parts d'Espanya. És perfecte, no tenim cap problema. I també ens podem sentir nostra la cultura espanyola, la cultura en castellà. Hi ha gent que li planteges això i diu, però jo no vull deixar de llegir Antonio Machado. I escolta, tu no deixis de llegir Antonio Machado, per favor. És que jo l'Orca me'l vull sentir molt meu. Per sisplau, sent-lo molt teu, a l'Orca. O sigui, com si el fet de parlar en català d'una manera habitual i de més d'una manera sovintejada, no exclusiva, perquè jo, per exemple, vaig decidir parlar en català amb tothom als 18 anys, menys amb una persona, que era el meu padrí. El meu padrí, que és castellanoparlant, i ara té 89 anys, és cec, i parlo castellà sense cap problema i estic molt afecte. Però amb els altres vaig pensar, però sí, per què no el canvio i s'ha acabat. No és, diguem-ne, hostilitat contra el castellà, és defensa i estima pel català, és això. Enric, perquè avui estava mirant una mica de Twitter i hi havia un tuit molt divertit que era un jugador de futbol que un periodista li feia la pregunta, li posava el micro i li deia gol in extremis, i diu, ui, no entiendo el català. Ja és un problema de cultura general, no és tant una qüestió de llengua, sinó... Ve de l'altra banda moltes vegades, no?
no sé, a veure, hi ha moltes coses que sorprenen perquè són tan òbvies, com per exemple el de catalanitzar les escales de veïns, no? Que ho he trobat fantàstic, no? De dir, doncs, per què ha de posar primero i segundo, o sigui, quan es fa un edifici, doncs gestionar això, per això deia que hi hagués aquesta cobertura legal, doncs, perquè quan es fan, mirat ara des de l'administració, quan es fan els plecs des de l'administració, doncs, si es pot posar aquest afegitó de dir hi haurà d'haver els noms dels pisos o el que sigui en català, no? Perquè aquesta cobertura ja implica no haver de tenir el conflicte posteriorment, no? Perquè canviar-ho un cop està fet és complicat. Sí, dic jo. Sí, això, a veure, el primer espai públic que convertim no és el carrer, moltes vegades diem no, a casa cadascú que parli el que vulgui. Després al carrer ja veurem com va això del bilingüisme. No, hi ha un espai intermedi que és l'escala de veïns. I l'escala de veïns té dos tipus de rotulació. Una que és estàtica, que és el primero, segundo, entresuelo, ascensor, per sort coincideix, això ja ho tenim, i extintor també, sí, l'extintor també. I aquesta és molt, no és gaire, no deu ser gaire costós de canviar. I a més, a veure, les escales de veïns són sobiranes. Si una escala de veïns, si algú d'una escala de veïns diu, escolta, vull plantejar això, d'acord, és que segur que hi haurà conflicte, perquè les comunitats de veïns hi ha conflictes per tot i segur que hi ha conflicte. Però escolta, majoria, potser són per majoria que volen fer-ho tot en bilingüe o volen mantenir el castellà o es vol passar al català, doncs, escolta, que surti per majoria. Doncs hi ha una rotulació estàtica i després hi ha la dinàmica, que són els avisos puntuals, allò que fa l'administrador, de dir, per favor, que no es caiguin coses pel cel obert perquè això no està bé, no? La dinàmica, és que n'hi ha prou a demanar-li a l'administrador que l'escrigui en català. Perquè tu ets el client i tu li pots dir, escolta, fes-me en català, és que només és això. I l'estàtica sí que té un cost, llavors jo en el llibre plantejava la possibilitat, no sé, que hi hagués alguna ajuda, alguna mena de desgravació, alguna cosa, perquè una escala de veïns s'ho pogués plantejar. O sigui, realment hi ha molts edificis fets abans de la normalització que estan en castellà i així s'han quedat. I després amb els nous es podria fer, escolta, una normativa que digués escala de veïns que estigui en català, no? No sé. Estaria bé, seria font de conflicte, però vaja, segur. Tampoc no hi ha tanta hostilitat, o sigui, a la meva vida, la meva experiència és, per exemple, vaig tenir un problema al carrer del Call, una senyora gallega, que es negava que les reunions es parlés en català i jo m'ho vaig passar pel clatell i vaig dir, escolta, jo parlo català i a mi què m'explica. En canvi, a la casa on visc ara tenim un senyor de Puerto Rico que diu, por favor, hablen en català, sin ningún problema, i estem encantats i no passa res, el senyor de Puerto Rico parla en castellà i quan tots els altres veïns parlem en català i tots contents. I la rotulació estàtica, dinàmica i de tota mena l'accepta en català sense cap problema. O sigui que no ens pensem que tot seran guerres i trinxeres, no, les coses són més naturals. Hi ha molta gent amable i molta gent que té ganes de col·laborar i d'estar bé i ja està. I més si ets un senyor de Puerto Rico. Aquesta caire optimista. Jo també un altre capítol dels que parlàveu, el tema de les visites guiades, doncs no sé, jo recordo fa molts anys que vaig anar a l'Espluga de Francolí i doncs vam mirar de visitar la cova i vam buscar a quina hora feien la visita en català. Jo acabava d'adoptar les meves filles, elles no parlaven gaire castellà, francament, poc català, i doncs volíem la visita en català. Doncs es va fer en castellà, perquè va sortir el turista de torn, que era de no sé on, i tothom, no passa res, per educació tots l'entenem, i ells som. Això és molt carregós, I per mi això és una batalla que fa sortir els colors, normalment el catalanoparlant ha de baixar del burro, perquè normalment els companys catalanoparlants del grup no l'ajuden. Aquesta proposta és meva? No recordava. Bueno, el cas és que és això, senzillament, això té molt fàcil solució. Marcar a cada visita, que tenen uns horaris, unes hores concretes, amb quina llengua es farà la visita. No només en català i en castellà, i en anglès, i en francès, i en alemany, els que l'organització consideri convenients. El que no pot ser és un ball de llengües, i que famílies franceses, si s'apunten a la 1 de la tarda amb una explicació en francès, doncs que es compleixi, perquè per això s'hi han apuntat i els hi han anunciat. I el mateix en famílies catalanes i el mateix en famílies castellanes.
I també si hi ha una visita en castellà i tu ets catalanoparlant, bueno, doncs si hi vas ja ho assumeixes, a les 11, perquè em va bé per horaris. Després hem d'anar al Port de la Selva i no sé què, bueno, vinga, pam, i la fas en castellà, que t'avisen, és això. No, més. No. Aquest és el problema que hi ha a les universitats ara. Sí, els grups estan anunciats doncs, en la llengua que es faran, català o castellà, però què passa? El primer dia hi ha un Erasmus o no Erasmus, és a dir, algú amb ganes de tocar la pera, ja, es pot fer en castellà i llavors el professor moltes vegades s'hi ve. I això deixa en mal paper, un paper galdós, el que diu no, jo vull en català, que o es queixa llavors, o ha d'anar a fer la queixa a la bústia de queixes del rectorat, o ha de fer un tuit, i no sempre li donaran la raó, perquè hi ha universitats que diuen no, és a dir, el fet de tenir Erasmus és una via de prestigi, tenir estrangers i poder fer les coses així com més internacionals i cosmopolites millor, per tant el català moltes vegades és una nosa. I tant de bo es pogués complir el que diuen els plans d'estudis sobre la llengua dels grups, però és que ni tan sols això es compleix. Llavors, això implica l'administració una altra vegada, vull dir que evidentment des de la Generalitat s'ha de pressionar, si és la paraula, perquè doncs, tot això es compleixi i les persones aquestes no se surtin amb la seva tan fàcilment, perquè moltes vegades ho fan directe, o sigui, ningú els demana que canviïn l'idioma i ja d'entrada ja comencen. Per cert, que hi ha algú que no entengui el català? Doncs ja no cal que ho diguis això, estalvia tu, perquè si ho preguntes algú et contestarà, doncs jo no l'entenc. Sí, de vegades és el mateix professor que diu així, sí. Però vaja... Ho posen amb safata, no? Vull dir que això ja passava quan jo anava a la universitat i passa exactament el mateix ara i no hem guanyat res. Vull dir, absolutament estem igual. Vull dir que és una falta de respecte molt gran pels estudiants, no? Però bé, siguem optimistes. Hauríem de tenir Erasmus de Perpinyà, que vinguessin aquí i diguessin, escolta, pots fer en català perquè jo el castellà no l'entenc. Llavors, estaria bé. Sí. Voleu comentar alguna cosa especial dels capítols aquests? Hi ha moltes coses, vull dir que hi ha moltes cosetes fàcils, concretes d'aplicar i d'això. Com que n'hem comentat un parell de meves, jo vull comentar una de l'Enric, si et sembla bé. Ell proposa recuperar el digui quan despengem el telèfon. És a dir, és allò que deia abans, no? És a dir, hi ha mesures, hi ha propostes molt petites que pot fer un mateix pel seu compte i hi ha coses que demanen la participació de l'administració o d'empreses i posar-hi recursos. I ell diu, doncs, escolta, recuperem el digui. Què vol dir? Doncs que ens hem acostumat, ens truquen al mòbil, ja tenim d'entrada ja tenim el nom de la persona que ens apareix perquè el tenim en contacte ja, no? Ja directament dius, ei, ja li dius el nom. Però moltes vegades no ens arriba o ens truquen a casa o no sabem qui truca. No? Ens hem acostumat a dir sí o a dir altres coses i el digui o digui'm s'està perdent. Aleshores ell proposa recuperar-lo perquè és una manera de convidar l'altre a fer servir la teva llengua. I moltes vegades en una conversa la primera llengua que es posa en joc ja marca el camí de la conversa. No? Perquè si l'altra persona també les domina les dues, tu li dius que jo aquí parlo en català, potser l'altre ja et contestarà en català. És convidar que facin servir la teva llengua i no sé tu el que s'adapta després a la llengua de l'altre. I també recuperar senzillament una fórmula que està en desús. Sobre el digui, vull aclarir que hi vaig pensar quan vaig descobrir que hi havia empreses que el tenien prohibit, cosa que em va deixar molt parat. Hi ha empreses que quan despengen el telèfon els diuen que no responguin amb digui. Per què? Perquè truquen gent de fora de Catalunya i això els podria ofendre o incomodar o humiliar, no sé exactament què. El cas és que, com que vaig veure que era un fenomen prohibit i que anava de baixa, el digui, perquè s'havia prohibit en alguns ambients, i vaig pensar, escolta, recuperem-lo. És un senyal de catalanitat i de convidar l'altre a parlar en català. Com, i això és molt curiós, això ho explicava un dia al Rodolf, en parlàvem, el llaç groc ha sigut un senyal de catalanització també. O sigui, jo notava quan em portava el llaç groc, que a vegades el porto per molestar, quan em portava el llaç groc, entraves a una botiga i se t'adreçaven en català directament, perquè veien el llaç groc. Era un senyal distintiu. Tant de bo no arribem aquí, perquè és com el trèvol dels irlandesos, que porten un trèvol per reconèixer qui sap gaèlic i qui parla gaèlic. No hem d'arribar aquí. Ara, curiosament, incentivava més presència del català, i això també a mi em feia pensar.
Potser tens alguna pregunta, això també. Sí, ja els hi anava a dir, però encara volia treure més suc. No, per exemple, una altra de les coses que m'ha fet gràcia és el tema del circ. No? Perquè el circ, quan venen empreses del circ, el Circ Relull seria l'únic circ que parlen en català. El circ parlen poc, però el poc que parlen normalment és en castellà. Llavors, aquestes coses estan molt estranyes, no? Perquè aterrissen aquí aquesta gent i surt un personatge allà i comença a parlar als nens en castellà i és com una cosa molt estratosfèrica. Llavors, si hi ha és molt fàcil de resoldre, és una sola persona que han de contractar o que li han de demanar si parla català, que segurament moltes vegades en parla. Doncs dir-li que està a Catalunya i que faci el favor de presentar els pallassos en català. Una cosa tan tonta com aquesta m'ha fet gràcia. Sí, aquesta també és de l'Enric i suposo que es tracta d'aquests circs que giren per tot arreu, que tenen artistes d'arreu del món. El domador potser és búlgar i la contorsionista potser... Clar, però hi ha un presentador, llavors el presentador sí que podria ser d'aquí. Sí, és això. Un dia em vaig adonar que substituint el presentador tots els circs de Catalunya podrien ser en català i que la Generalitat hi podria tenir un paper, perquè només parla el presentador i el presentador parla i parla i parla i t'explica i conseguido i emocionante i això ho podríem sentir en català. Els pallassos són els únics que parlen, això sí, els pallassos a vegades són molt verbals, hi ha molt pallasso castellà, allò del salchichón, el saxofon, no sé si se'n recorden, això és molt respectable. Però qui parla és el presentador. Doncs això és de solució raonablement fàcil. Això ho va fer el Jordi Jané, l'any 91, 92, un circ estranger, ell el presentava en català. I va quedar molt bé, passa que no s'ha repetit. I bueno, és un camp també per treballar-hi. El llibre, les propostes, vaja, jo els convido a que el llegeixin perquè algunes segur que les poden portar a terme i es tracta d'això, que les portem a terme. I bé, si us sembla ja us dono la paraula i si teniu alguna cosa a preguntar-los, doncs endavant, fem una mica de debat. Per escalfar l'ambient, no, dic que... No, senzillament que tinc braç dret, que em vaig espatllar, que no soc manco. Que el braç dret el tinc. Perquè ets esquerrat, no? Perquè... No, volia dir que esteu molt optimistes. I com podeu estar tan optimistes o buscar la part optimistes amb els números que tenim últimament de percentatges als col·legis i als instituts, etc. Diguem que estem decidits a intentar fer alguna cosa, és a dir, no optimistes amb el sentit de veure la situació com a positiva, jo crec que no ho és, tot i que hi ha elements bons, allò que deia del sector del llibre, per exemple, però sí que creiem que som a temps de fer coses. Vull dir, això sí que ho tenim clar. Jo hi he dit alguna altra banda, algun article o també alguna xerrada d'aquestes, que tenim 20 anys. 20 anys, hi ha 20 anys de coll, crec, per mi, perquè en aquests 20 anys és el marge que vaja, que si d'aquí 20 anys torna a venir un canvi demogràfic tan important com el que va haver fa 20 anys enrere, amb la immigració última, i a més és el moment en què els adolescents d'ara, que semblen molt reticents a fer servir el català, serà el moment en què tindran fills i per tant, nosaltres tenim un element a favor, tenim un aspecte de la llengua que tenim bé, fins i tot molt bé, és a dir, que podem agafar-nos allà, que és la transmissió generacional. És a dir, la gent continua transmetent el català als fills i quan això deixa de passar és quan hi ha substitució lingüística, és a dir, quan hi ha una generació que majoritàriament abandona la llengua amb els fills, aquí hem begut oli. Això és el desastre i això encara ho tenim, no? És a dir, es transmet la llengua als fills. Fins i tot hi ha gent que parla en castellà amb els pares però parla en català amb els fills, és a dir, que bé, són castellanoparlants d'origen però parlen en català als fills. Això, si els joves d'ara, que fan servir el català menys que els joves d'abans, d'aquí 20 anys, quan tinguin fills, ho perden, aquí hi ha el problema que sí que serà molt més gros. Aquest és el gran problema que podem tenir d'aquí 20 anys, que es perdi això. Per tant, jo crec que tenim aquests 20 anys a coll i que s'hi poden fer coses i que hi hem de fer coses. Això no vol dir que considerem que la situació sigui bona o no, és a dir, que la situació té
blancs i negres i que hi hem de fer alguna cosa entre tots, és a dir, ja no és només una qüestió de l'administració amb recursos, sinó també nosaltres amb el nostre dia a dia de fer el que puguem, no? Vull dir, el sentit del llibre és aquest, fem alguna cosa. També hem notat que en els últims mesos hi ha una revifada de la qüestió, és a dir, la gent comença a estar realment conscienciada, no només els que ja hi estaven de sempre, sinó que hi ha una sensació que, escolta, és l'escola, és l'audiovisual, és que vas al metge, és que les xarxes, etcètera, no? Que necessitem ficar-nos-hi tots. Sí. Hi ha un altre element que és important, que és sentit de la responsabilitat. O sigui, tots tenim entre 50 i 65 anys i et trobes, quan vam estudiar filologia, que hi havia una generació per sobre nostra, que eren els importants, els que participaven a les ràdios i als diaris, hi havia el doctor Moles, hi havia el Badia i Margarit, hi havia tota gent en Solà, i de sobte tu eres jove i eres més inconscient i més irresponsable, hi ha una gent que se n'encarrega. Però esclar, el temps ha anat passant, aquesta generació s'ha anat morint i de sobte dius, escolta, tinc tants anys, tinc 58 o 60 o 62 anys i tinc un temps de vida per, diguem-ne, treballar-hi i per resoldre-ho i per intentar aportar el meu punt de vista i les meves solucions. I en això estem. No només és optimisme, estrictament, també és sentiment de responsabilitat. Que quan tens 22 anys penses que ja ho farà algú altre, i en aquests moments no. De tota manera, això que deies, Rodolf, de que la generació aquesta, quan es faci gran i tingui fills, doncs, tingui també aquest sentit de la responsabilitat a l'hora de decidir quina llengua transmetrà als fills, ens trobarem que transmetrà una llengua molt adulterada, o sigui que s'està perdent a marxes forçades el català genuí i que la llengua estàndard està absolutament passant per sobre de tots els col·loquialismes propis de la llengua que parlaven els nostres pares, els nostres avis, amb frases fetes, amb locucions d'aquestes, tot això s'està perdent. Jo a vegades, quan les meves filles, que viuen a Matadepera, vull dir que estan en un ambient catalanoparlant per entendre'ns, doncs, no sé, els dic alguna cosa que he sentit dels meus pares i que jo dic, i que em miren, vull dir, què diu aquesta boja ara, no? Vull dir que ja no m'entenen, ja comencen a no entendre matisos de la conversa, i això a mi em preocupa moltíssim. Sí, això és un altre efecte de tantes coses que ens han passat, no? I que ja hi ha gent que intenta combatre això, no? I d'intentar recuperar una mica el català genuí, el català més de pares i avis, per fer que el català col·loquial sigui també més atractiu, no? Perquè si no sembla com si tot sigui més enrotllat i més xulo i més guai si parles en castellà o si parles així, no? És una mica l'efecte d'haver construït un català que el necessitàvem, el català dels mitjans de comunicació, el català de TV3, el català estàndard, que una mica ho ha impregnat tot, no? Llavors hem de saber gestionar també aquesta mena de coses i tenir de tot. O sigui, necessitem tenir també un català estripat i tirat i parlar no necessàriament amb interferències, però sí, diguem, d'una manera més genuïna, més informal i no necessàriament normativa, no? I aquí de vegades, és a dir, aquí ho hem fet, no? mentre parlàvem. I sí, no, és veritat, no sabem quin català estem transmetent, no sé què passarà. No? S'acaben ja salvant les distàncies, vull dir, hi ha escriptors que escriuen meravellosament bé encara i amb un català doncs, ric, però ja no hi ha Mercè Rodoredes, per entendre'ns. Vull dir, posant ara clixés, però em refereixo que, clar, quan tu comences a parlar i utilitzar una sèrie de llenguatge, la gent et mira molt estranyat i és que no t'entenen. Vull dir, vas a llocs que si fas servir una sèrie de frases fetes, et miren volent dir, o sigui, et sents tu foragitat de la realitat, no? Lingüística, i dius, bueno, què faig? No? I clar, si vas reduint el vocabulari queda una llengua tan pobra que... Sí, això ho diu un dels coautors, el Pau Vidal, que deia, al final la llengua se'ns acabarà no tant per perdre parlant, sinó per perdre llengua, no? És a dir, que el que tindrem ja no serà el que teníem, no? És que jo penso que el que realment és un problema perquè la gent jove entre les xarxes socials i que cada vegada és més la imatge i vídeo abans que escriure o llegir, doncs realment és un problema. Penso que no sé com podríem atacar això en aquest sentit
gent no sap escriure, estem anant una mica enrere, no? Doncs ens ajuda el WhatsApp i tot això que fa escriure tan de pressa, que no s'hi posen com. Jo soc un raravis perquè poso comes, punts, poso tot, no? I vull dir, clar, quan escriuen els nanos a casa, vull dir, tot va allà estripat, no? De però és que qualsevol molts manera. professors es queixen de que fins i tot els nens sense exàmens escriuen com els passat. Amb una ells només. Ens estem perdent ja massa. És l'època de la rapidesa, tot és molt immediat, vull dir, no et pots entretenir a fer floritures i ni tothom... llegeixen llibres, ni estan acostumats, perquè tot és imatge. També a l'audiovisual, doncs això que parlàvem, no? Que les referències audiovisuals són totes en castellà. I doncs, com no espavilem amb aquest tema, tenim una mica... Sí, del tema de l'audiovisual hem d'espavilar i hi ha d'haver audiovisual en català, sobretot, més que de la producció autòctona, doblat i subtitulat com als anys 90, el Xinxan, les coses bones que es fan arreu del món que tinguin ressò i la proporció de Catalunya. Ara bé, sobre el model de llengua, jo m'ho miro una mica diferent, una mica. Que és que les teves filles es queden parades quan tu dius una paraula, però tu també et quedes parada quan elles diuen aquell és un samat, perquè tu no l'entens. O sigui, el català no és una llengua fossilitzada als anys 20 i 30, el català és una llengua viva que té interferència, que és una complicació del castellà, però que també té una vitalitat. Hi ha gent que diu, no, en català no es fa res nou, no hi ha res nou. Escolta, la quantitat, amb 40 anys, la quantitat d'expressions i frases fetes i paraules noves que han sorgit de dins del català, maneres de parlar dels altres pobles, maneres de parlar dels de Barcelona, maneres de parlar de... I això també és vitalitat, això també és riquesa, a partir de marques comercials, a partir de modes, a partir de manies... Que això no ho tenim mai en compte. O sigui, el català no és una llengua fossilitzada, no és com el portuguès del segle XV, és una llengua que és viva i els joves no ho fan tot malament, això és el que vull intentar explicar, no ho fan tot malament, hi ha coses que fan bé i que tenen els seus codis i que s'entenen entre ells. Jo veig amb el meu fill, no? Que hi ha unes paraules que em quedo molt parat i penso, bueno, mira, el català també va cap aquí, no? No seria, o sigui, a mi, jo no intentaria recuperar el català de Víctor Català, no. El català de Víctor Català és l'any 5. No, però amb això vull dir que quan el meu fill em diu una paraula, jo no l'entenc, diu, papa, és que tu no l'has d'entendre. Penso, bueno, potser és veritat, potser... Té vitalitat el català, no és una llengua per llançar. Ara, té interferència, això per descomptat, la interferència del castellà és preocupant i s'ha de combatre. Però no només té interferència, és molt rica, molt matisada. A mi també em preocupa els anglicismes que hi ha. I fins i tot anant pel carrer. Fixeu-vos en les botigues, els cartells que tenen, Sí, està ple. Celebra un campionat, no sé què, els rètols, és molta interferència. La gent ja no va a córrer, fa running. Els professionals de la TV i de la ràdio, home, haurien de vigilar una miqueta. A mi s'entrevisten amb un que el tenen allà aquell dia, mira, però ells no haurien de fer servir també tants anglicismes. Vaja, no ho sé. Aquest dia una meva germana em diu que havia de comprar un regal per un seu fill i entra en una botiga, veu una botiga i diu, home, i va pensar, mira, però hi tenen mobles aquí. Home, no hi deia home, hi deia Hummel, oi? Sí, però això... Sí. Però això és un efecte divertit. Sí. Sí, això és cert, i hi ha un cert... Una gran botiga, Sí. És a dir, hi ha dos tipus d'anglicismes. Jo crec que hi ha anglicismes que ja està bé que entrin, que és normal que entrin, que les hem agafat del futbol, gin tònic, màster... Sí, és a dir, hi ha moltes, gol, hi ha moltes. I per tant, això demostra que som una llengua viva, que estem connectats amb les coses que passen, amb les innovacions, i això no hauria de ser un problema. Quin és el problema? Quan vas al forn
i et trobes que ja no posa pastís de pastanaga, posa carrot cake, o et posa el cheesecake, o et posa coses d'aquestes. Això no són les innovacions, és papenatisme. Llavors s'ha de saber destriar i veure quan una paraula és una innovació i quan és un barbarisme. Això és un barbarisme. El barbarisme és que ve de fora i treu la paraula que tu tens. Si nosaltres la tenim, la paraula. Sí, llavors... Perquè n'hem d'agafar una altra. Si són paraules que ens ha portat la nova tecnologia... Sí, això és... Mira, esclar, això és benvingut perquè moltes vegades... Digues, perdó. No, ja estic. Però si la paraula la tenim i és habitual, i és normal, i tothom l'entén, és perquè és més guai. No, amb això estem d'acord. I és això del forn, és que ho dic per una... Jo soc del barri del Clot de Barcelona, hi ha una pastisseria que es diu La Palma, que és la pastisseria tota la vida. Escolta, el rètol, hi ha el lemon pie. No, això estem d'acord. Llavors s'ha de destriar el que és innovació i incorporació, i a més són paraules que entren en totes les llengües amb la mateixa força, i per tant tu tampoc et pots inventar una cosa més catalana perquè llavors estàs com desentonant, no? De vegades no pots jugar a la contra d'aquesta manera, però quan hi ha paraules que et treuen el pastís de pastanaga, doncs no... Com a mínim que ho posin en les dues llengües. Jo crec que no cal. D'insistir quan vagis a comprar, anar dient posa el pastís de pastanaga, posa el pastís de llimona, i a còpia de m'aixecar potser dirà, ostres, hi ha un accés que és per modes o per papenatisme o per... Sí, tenies tu... Sí, una mica en relació a tot això, jo precisament a parlar de Víctor Català, ahir vaig acabar de llegir Solitud, em va al·lucinar, vull dir, aquest nivell de llengua catalana a mi em va agradar molt, molt. Hi havia moments que inclús costa, però molt bé. Però jo no estic d'acord amb tu en el fet aquest de dir, ostres, és que no, la llengua ha de ser viva i s'ha d'incorporar. S'ha d'incorporar tot. Si enriqueix, afavorirà que tothom la parli. Les teves filles, els meus fills... Sí, no, el problema és que... Si la marquem, jo considero al revés, si anem marcant, si anem dient, no, és que això s'ha de dir així, és quan començarem a tenir aquest dubte de la reticència, les poques ganes d'esforçar. Sí, però amb aquest bonisme tampoc no anem enlloc, Però bueno, si no encara estaria parlant d'aquí. Sí, són difícils els pronoms febles i els hem d'abolir perquè tothom ho tingui fàcil. Això és un Acabarem ràpid amb la llengua. Això és un enriquiment per la llengua. Saps? Tampoc ens hem de quedar... No ens passem de llarg, tampoc. Però tampoc ens hem de quedar al curser, no? Vull dir, jo soc de ciències, però no estem parlant llatí encara. No, jo no he dit en cap moment això, em sap greu que s'hagi entès això. No, jo no dic no perdre, però... Em refereixo que és una llàstima perdre aquesta riquesa de vocabulari com qualsevol altra llengua, perquè el català és una llengua rica que està quedant reduïda a un vocabulari molt mínim, molt minso, perquè tothom fa servir les 4 paraules i no surt d'aquí, no? I tenim moltes paraules que estan desapareixent a marxes forçades. A l'abril tindrem el Salvem els mots, el Jordi Badia, ja en parlarem, de moltes expressions que la gent tira pel dret i, per exemple, escoltar i sentir. La gent ja no sent, només escolta coses, escolta, jo a vegades sento coses sense voler sentir-les, m'entens què vull dir? S'està bandejant molts mots que enriqueixen i que matisen. I que en canvi, tothom escolta, tothom... O sigui, jo penso que és una llàstima i que tampoc s'ha de posar... O sigui, les coses tampoc s'han de posar tan fàcils a la gent. Vull dir, si tu tens voluntat i ets català, ostres, et costa tant aprendre a dir les coses bé. Tampoc demanem aquí un certificat, però, home, ja portem molt temps d'anar a escola en català, com perquè et surti un tio de 40 anys i digui, no, és que jo no estudiava en català, perdona. A veure, no fotem, que tots ens afaitem ja. No, jo ho he explicat malament, jo tinc aquesta contradicció, jo mateix la tinc, saps? Però és les dues vessants, aquesta de dir, a mi m'agrada parlar un català, un bon català, però també hem d'entendre que no estem a una illa deserta, no som autòctons però tampoc com això, i hem de ser flexibles també. Però té una cultura i té una història. És que ningú l'oblida, però ningú l'oblida la cultura. Home, si la deixes a banda, sí, si jo no vas estic fer dient fàcil, això, sí. no estic dient això. No sé. Bueno, digueu vosaltres, que jo ara m'hi Sí, clar. quan no em demanen,
Estic d'acord amb el senyor de... Perdó, que dic senyor, però és... Amb el senyor del públic, que sí, penso que aquesta vivesa i aquesta... Esporgant interferències necessàries, però acceptant-ne un grau assumible. Això també vam acceptar. Mireu, sabeu com es deia gol als començaments del futbol a Catalunya? En deien entrada. Ha guanyat per 5 entrades a 2. I això va durar un parell d'anys, i surt als diaris, fins que van començar a posar gol, posar en anglès, G-O-A-L. I al cap d'uns anys ja van començar a posar gol. Doncs hem d'assumir un cert grau d'interferència, diguem-ne, acotat, no sé, en el millor dels casos, no sé. Sí, això sí. Estem d'acord, jo penso que el que sigui innovació i aportació, el que sigui el que afegeixi, el que sumi, això jo crec que està bé i vol dir que som una llengua permeable a les coses que passen. Però si hi ha un accés o si hi ha un empobriment, llavors sí que ho hauríem d'intentar. També és veritat que les xarxes estan... Això hi ha gent que ja ho comença a detectar. Està apareixent un registre col·loquial escrit que abans no existia. És a dir, les xarxes estan fent com que escrivint de qualsevol manera, per WhatsApp, per Twitter, això fa que la llengua col·loquial, que sempre era una llengua només parlada, s'estigui traslladant a l'escrit. Hi ha gent d'universitat que ja ha destacat això, és a dir, està apareixent un registre col·loquial escrit que potser és interessant, és a dir, potser porta coses noves d'escriure de maneres diferents, o de, no sé, per exemple, en català hi ha aquesta tendència de posar una T final col·loquialment en algunes paraules, allò del Mart, la mort, el per favor, el premi, el col·lègit, anar a col·lègit, és a dir, això col·loquialment s'ha fet sempre. Doncs hi ha gent que per escrit també ho posa. I això està apareixent, això apareix ara. Doncs bé, aquestes són maneres de fer, són recursos que potser són interessants, potser acaba arrelant d'alguna manera això. Tot el que sigui guanyar a l'economia és bo per la llengua. Per la llengua col·loquial, estic parlant, no per la llengua administrativa ni... Us posem un exemple. Els castellans tenen finde, que és fin de setmana. Escolta, fan santament. La llengua col·loquial és molt més pràctic dir finde que no fin de setmana, que és més llarg un dia sense pa. Doncs els catalans cada vegada se sent més capda i penso, doncs ben fet que està, perquè ens estalviem escriure 3 paraules i amb 5 lletres ho hem resolt. O el famós sispli. Jo no diré mai sispli perquè tinc 58 anys, però ho sento que ho diuen noies de 22 i també m'està bé, no tinc cap problema. I tot és col·loquial i les coses van enriquint i es van modificant i sembla que no siguin esguerros, monstres, però escolta, moltes coses no ho són. Molt bé, doncs teniu alguna pregunta més o voleu que ho deixem aquí? Ens anem a sopar? Bueno, si algú vol que li signin el llibre, doncs els teniu aquí, aprofiteu. I res, moltes gràcies per aquesta conversa tan amena. Gràcies a vosaltres. I us emplacem doncs a la propera, ara farem un salt i em sembla que és el febrer la propera, Antoni? Perquè el desembre i el gener ja sabeu que aquí a Matadepera tenim moltes coses i ja ens anem a la propera al febrer, que ja us ho recordarem. Moltes gràcies.